Tira cap allà i escombra el por, que has de fer l'altra cosa! Ah, no sabeu d'ell, si sóc el guapo, no! Passi cap aquí! Ah! Vinga, espavileu! Se m'ha tocat el grup intel·ligent! Una torre! Despedi! Ah! Cap aquí! Arribi a nosaltres! Ah! Sí. Uau! Fart de tu! Què? Teniu casa o què? Home! Va, espavileu! Espavileu! Silda! Si no plagues algú, si no plagues. Què coi fas així amb tota aquesta gent? Et he dit que m'ha fallicat la boca! Bota-li ben fort! Que Silda! Silenci! Que sou marrats! Burros! Que sou la birra! Us heu d'anar a purificar. Ràpid! A purificar-se. Quina excusa aquesta, Julivert. Digue-li que has quedat un estat de senyor. I aquí n'és un... Oh, la porra, que és un estat de senyor. Eh, no, l'hem de fer, eh? Vale, tot el de por. No tinc tot el dia. Ai, Déu meu. Hurà! Es pot saber qui és aquest Pinolis que tens allà a la barra? I de què es tracta, Gisla, ara? Bé, hauríem de parlar en privat, aquí hi ha molta gent que no m'interessa que senti el contacte. És que potser a mi tampoc m'interessa sentir-ho. N'estic segura, però aquesta vegada m'heu d'ajudar. Que mai diria una cosa d'aquestes. Què penses que jo faig servir les meves paraules? Oh, que no basta! Va, senteu-vos! Que veurem, ja hem trobat una boca molla i no hem fet un boca molla. Va, però per quines són les condicions? Si tu em guanyes, em dones... Te quedes tot això. Ah, d'acord. Em guanyes. Si perds, dos monedes. Va. Dos monedes? Ah, d'acord. Tenim la tradició de venir als banys i submergir-nos. Per exemple, les dones, hi venim 7 dies després del període, abans de casar-nos o quan algú esdevé jueu. O tal com he dit abans, també hi portem estris. Estris perquè siguin purificats abans de ser utilitzats a la taula jueva, ja que no han estat fabricats per un jueu.
a baix, cap a baix, i els cerros són aquí. D'aquesta manera, no arribarem enlloc. A més, no es pot saber la veritat. Per això, el que decideixo sóc jo. Jo vaig preguntar-li què l'havia fet Simona i ella em va respondre que no ho sabia. Capzenda, heu assegurat haver curat el vostre marit amb unes herbes. Cavaller Macià, heu fet una acusació molt greu al meu convidat. Sabeu el que us enfronteu? Que comenci el combat! Que sa verga estava capada i que sa esposa es pentinava amb una pinta prestada d'un jove castelloní, que amb sa pinta extraordinària la feia embogir. Així que en tota la contrada, com el baró cornut era conegut i ell, que li he tot aquesta història, amb el cap caminava fent-se el mascle fanfaronejava, que en una nit a set s'empantinava. La gran espasa del senyor Bernat Tallaferro, que va aconseguir Bernat quan estava a la guerra, lluitant apassionadament contra els sarraïns. Pim, pam, se li va trencar l'espasa i va dir, ops, i ara què farem? Vens, maleït! Vens despertant el terra! Els esperits estan aquí, marxent! M'enfogueu en tant de fum. Ai, escolta, he agafat de bullir perquè les coses no senten bé, oi? Va, vinga. Sí, home, va bé. Jo ja ho vaig dir. Simona! Vols que em fa molta callar? I tu, passa la cuina! Va, que tenim una cuina! No piseu les nenes, eh? Però no estàveu fora de la meva llista de sospitosos. Molt bona llista, senyor Comte. Passeu-lo! Una petita dansa i alhora pugueu fer un petit discurs.